He elegit el grau d'Història bàsicament perquè sempre he tingut interès sobre les societats antigues, sobre les societats del passat, sobre el que la gent, per què feia el que feia i no una altra cosa, i és algo que sempre ha sigut intrínsec a mi i era l'oportunitat de fer-ho. Un cop acabat la carrera d'Història, el que vaig decidir fer és encarar-me cap a la docència i per això necessitava el màster en formació de professorat. I de mentre estic treballant en una acadèmia a la població on visc. Les classes, la veritat és que les estic trobant bastant dinàmiques dintre del que sempre s'ha tingut com una carrera així teòrica, i el que més m'agrada també, a part de que ens estan inculcant molt el fet de ser crítics, és sobretot el fet que som molt pocs a classe i hi ha un contacte molt directe amb el professor. Jo vaig començar la carrera, sí que tenia clar que volia dedicar-me a la docència, però és veritat que aquí he assolit molts coneixements i la història m'ha agradat des de sempre i és per això que vaig triar aquesta carrera i no una altra.